Pues això comença fa uns 7 anys, que jo vinc de Cornudella, de Montsant. Allà al poble, doncs, bueno, sempre tinc curiositat perquè tothom té cistelles d'una mateixa persona del poble, no? El Rafel, el cisteller. Son pare i son padrí eren cistelleres de tota la vida, de generació, i fèiem moltes cistelles per tot. Tenia molta curiositat perquè jo sempre he treballat molt amb les mans. M'ha agradat perquè venia de la sabateria i era com... M'agradava això de la cistellera, no? Volia com aprovar-ho. I què va passar? Que el Rafel, clar, al morir-se son pare i son padrí, ell no va voler treballar de cisteller, perquè ell veia que era una feina molt dura i molt poc valorada, i va dir, jo m'ho vull dedicar a una altra cosa, no? Llavors, clar, aquí vaig pensar, ostres, doncs quina mala sort, no? Perquè, clar, a mi em feia molta il·lusió, no?, de poder aprendre. Què va passar? Que a través de l'associació de cistellers, la meva excompanya, la Carme, se va posar en contacte amb ells i va veure que feien cursos. Llavors me va regalar un curs per un aniversari. Abans sempre hi havia una peça de cistelleria i estava a totes les cases. A part d'haver peces tradicionals, doncs, hi havia de tot, a tot arreu. I aquí ha sigut el gir una miqueta de que a l'entrar el plàstic ha desaparegut com bastant lo tradicional, no? Les peces aquestes que eren, doncs, per necessitat de casa. Jo puc fer encàrrecs, doncs, de tot, no? Des d'un cistell de bolets, com d'un cistell pel tros, com d'una panera per casa, o bueno, coses per casa, encara s'aguanta això i encara la gent, o sigui, encara demana peces. El que passa que, clar, com hi ha totes les peces de plàstic per tot arreu, doncs, bueno, suposo que també el canvi climàtic una miqueta ha tornat com una miqueta la gent a voler, doncs, treure una miqueta el plàstic i tornar a introduir totes aquestes peces que potser van desaparèixer. El vímet viu és que, tal com el podes, el tornes a plantar. Llavors, amb el procés de les peces, per exemple, per fer una peça tradicional o no, per una peça de cistelleria, el que faríem és que tallem en època de poda el vímet, durant un temps el sequem, i quan està sec ja està preparat per poder fer peces. Pots fer des d'una pèrgola una cabana viva fins a peces artístiques d'aquestes. El bo que té el vímet és que, a part de que el culls tu i fas, o sigui, ho transites, és com agafes el material, el treballes i vull dir-te, plàstic, doncs, bueno, tot el que té, a part de les malalties i on pot arribar tot, és com, bueno, que no es desfà. I el que té la cistelleria és que tot és fibra vegetal. Llavors, sigui el vímet o sigui qualsevol fibra, doncs, vull dir-te, sempre hi ha un contacte més, tot és més natural, és, no sé, més proper. Aquí s'ha notat molt tota la cistelleria barata que ha vingut, per exemple, d'Àsia o Àfrica, no? Vull dir-te, no és dolenta la cistelleria, sinó que és vendre un producte molt barat. Llavors, el que fa és que, clar, amb això sí que tenim una miqueta de competència. Tota aquesta explotació que s'està fent en aquests països, clar, nosaltres, jo no puc lluitar contra aquests preus i contra aquesta mà d'obra barata, perquè llavors jo no podria fer ni cistelles. Penso que també la gent valora el que vol per casa i per ell mateix, no? De si vol una cistella que li duri tota la vida o vol una cistella que li duri un hivern. O sigui, una màquina com algo puntual, però sí que és veritat que una cosa que té la cistelleria és que sempre hi ha unes mans. Llavors, doncs, això és molt bonic, no? Perquè sigui barat, o si vingui de l'altra punta del món, o vingui de prop, o sigui on sigui, sempre hi ha unes mans que estan teixint aquesta peça, no? L'últim encàrrec, doncs, ara aquí a Olivella, en una casa, que volien un calaix per la llenya, i després volien una panera de peix molt gran, decorativa. I ara volen una lambra. Clar, la gent diu, hosti, clar, és car, però clar, que és car per tu, no? O sigui, definir això, aquest concepte és molt interessant, no? Perquè, clar, és el que t'he dit, que no sé, que vols que és el que et duri, no? Llavors, una cosa cara, no sé, jo tinc cistelles que m'han acompanyat sempre, llavors jo no ho he trobat mai car. Accessible, bueno, segons per quina gent és més accessible que per una altra, no? Però, clar, és que les coses costen.
hi ha cistellers, hi ha gent gran que encara fa cistelles, però hi ha poc relleu. La veritat sigui dita que, per exemple, jo m'hi fixo en l'associació, a veure, tots som joves, però verdaderament l'edat és alta, llavors jo sóc un, no?, del relleu, però, clar, no coneixo molta gent jove que sigui aquí. Espero i confio que sí que hi haurà relleu, no? Bueno, és un ofici, com qualsevol altre, llavors jo trobo que té el seu procés, és aquesta manera de lluita contínua, no?, que té el aprendre un ofici i el treballar-ho, no? Jo estic vivint, però a poc també a vegades m'ho he d'anar combinant amb alguna feina, eh? Però bueno, té pujades i baixades, i jo penso que sí, que es pot viure de la cistelleria. Sí, el que passa que, bueno, costa com a qualsevol ofici, perquè els oficis verdaderament s'estan perdent molt.